Roque, Albert, ja sou a casa amb els vostres éssers estimats, entre nosaltres, amb l'Alícia, que us va passar al davant però que no ha estat bé fins que no s'ha fos amb vosaltres amb una abraçada. En nom de les famílies i de Barcelona Acció Solidària volem mostrar el nostre immens agraïment a la gestió del govern espanyol i a la dels professionals que han treballat intensament per aconseguir el vostre alliberament. Tenim el propòsit de continuar aquest projecte i celebrar la 10a edició de la Caravana Solidària de 2010. Prendrem totes les precaucions, evitarem el Sahel, les zones de perill, serem més rigorosos, però creiem que no podem abandonar a la seva sort els milers de ciutadans d'aquests països que es beneficien dels projectes de les modestes ONGs que són amb nosaltres. Estem avui aquí per fer l'última concentració i per dir ben alt i ben fort que els valors que aquí s'han transmès, els valors profunds de Barcelona i de Catalunya i de tots els pobles i ciutats de Catalunya és que nosaltres som un país solidari, que allò que passa en el món ens ateny i ens afecta i que per això la vocació solidària de treballar pels altres, això us ben asseguro que ni s'ha acabat i en tot cas ha agafat més força que mai.